El Vallès Oriental es troba avui en el nivell 2 del Pla Alfa de risc d'incendi forestal. Això significa que estem en risc molt alt d'incendi forestal. Com es veu en aquest mapa, el Vallès Oriental és una de les 27 comarques en color vermell, aquest nivell 2 del Pla Alfa que elaboren els agents rurals. Per què passa això? Quina és la situació? Doncs perquè hi ha moltes temperatures molt elevades i hi ha molt baixa humitat, que facilita molt la propagació d'un possible incendi. Amb aquest nivell d'alerta es prohibeixen o restringeixen determinades activitats que podrien ser susceptibles de provocar incendis. A banda, la situació de Catalunya amb diversos incendis forestals simultanis ha fet que bombers hagin convocat tots els seus efectius de forma extraordinària pel perill que suposa la situació. El conseller d'Interior ha fet una crida a la prudència i demana corresponsabilitat als ciutadans. Precisament, fa poc més d'una hora, a Granollers hi ha hagut un bon ensurt. Aquestes que veuran tot seguit són imatges gravades per Martí Ruiz a les 7 de la tarda a uns camps de Palou, al sud del terme municipal de Granollers. El foc ha començat molt a prop de les vies del tren i a tan sols un centenar de metres dels primers edificis del barri de Can Bassa. Poc després de començar el foc han arribat 4 dotacions de bombers per mirar d'apagar-lo. Mentre no arribaven, alguns veïns han intentat sufocar les flames amb el que podien. Aquest incendi dona fe del perill al que la comarca està exposada aquests dies per les altes temperatures i les baixes humitats. Per sort, els bombers l'han pogut apagar amb relativa facilitat al voltant de 8:15 del vespre.